Amb la firma d'aquest conveni, el síndic de Greuges de Catalunya i Caldes de Montbui uneixen forces per millorar la presència d'aquesta institució al municipi. En concret, el síndic es compromet a visitar Caldes 2 cops l'any. Una major relació amb la població de Caldes perquè pugui ser atesa directament o via telemàtica o via telefònica, però específicament com a calderins, i l'elaboració d'una sèrie de propostes per millorar aspectes de l'administració de Caldes, amb un treball més sovintejat entre els equips municipals i els equips del síndic per anar solucionant problemes. La idea és que la comunicació entre síndic i ajuntament sigui més fluida que fins ara. Per això, el consistori rebrà cada any un informe que recollirà la situació de les queixes tramitades pels calderins. Volem que la ciutadania de Caldes tingui la plena garantia de que l'Ajuntament col·labora i col·laborarà de manera plenament estreta i eficaç amb el síndic de Greuges i que, per tant, la ciutadania tingui una garantia suplementària de que els seus drets són vetllats i de que tots treballem per la bona administració. D'aquesta forma, Caldes s'uneix a altres municipis de la comarca que ja compten amb un conveni semblant. En total, a Catalunya ja n'hi ha una 50.